en aquests anys, cada vegada més difícil. I també l'obscuritat del lloc sagrat, sigui on sigui, cementiri, bosc ombrívol, cant del vent lliscant, gelós d'aquells qui encara poden sentir-lo. Entre les fulles de punts i tants arbres en els jardins imaginats, o entre els colors celestials d'albes al costat de la mar, o quan s'apagaven el cel i les llums per deixar que ras estels i senyals, senyals dels quals no en coneixíem ni en coneixem encara, el seu significat.